Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquesta primera setmana de represa de l'activitat política, després de les festes de Nadal, avui hem convidat a la presidenta de la Diputació de Tarragona, Noemí Llauradó, per parlar precisament de totes les qüestions relacionades amb l'ens provincial, precisament amb notícies recents en relació a l'últim temporal, els efectes de l'últim temporal en algunes comarques de Tarragona, però també amb temes més propis de la ciutat. Senyora Llauradó, molt bon dia. Bon dia i bon any. Bon any, benvinguda als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com dèiem, l'últim temporal, el Filomena, ha tornat a posar en evidència moltes coses, entre d'altres, les deficiències en alguns subministraments bàsics, com l'aigua, la llum, el gas, el telèfon, en alguns municipis i en algunes comarques de l'interior de la demarcació. Pot fer alguna cosa la Diputació per ajudar en aquests municipis petits davant d'aquestes grans companyies que tenen segurament un servei molt poc adient, amb molt poca qualitat, amb aquests municipis? Bé, nosaltres el que estem treballant intensament, juntament també amb la Generalitat de Catalunya i amb aquestes empreses elèctriques, és la coordinació, no? Crec que és important que els agents que participem, doncs, en la gestió de les emergències anem molt ben coordinats, ens reunim en una taula per tal de, doncs, detectar quins punts en aquell moment estan sense subministrament, de quina manera podem facilitar, doncs, que arribin els grups d'electrògens, diguéssim, per tal de facilitar el subministrament, els accessos. Sabeu que la Diputació de Tarragona té una xarxa viària important i, per tant, també una brigada de professionals que hi treballen amb torns, doncs, llargs, extensos, que faciliten, doncs, el treure la neu amb la maquinària corresponent i facilitar, doncs, que les empreses elèctriques donguin una sortida a aquesta problemàtica que, evidentment, amb aquestes temperatures tan baixes, doncs, encara es fa més necessària. Per tant, coordinació. Ja, però són problemes que indignen tant a la població que no sé si les administracions, potser la Diputació no és la que ho hagi de fer, però sí que pot ajudar a, d'alguna manera, denunciar davant d'aquestes companyies aquest mal estat, no?, de la qualitat de la xarxa. Sí, sí. No, la Diputació també, si no és competent, almenys sí que és de la seva incumbència tot allò que ocupa, preocupa els municipis i a la ciutadania del nostre territori. És cert que la Generalitat hi pot tenir més capacitat d'incidència a través, doncs, del Departament d'Empresa, d'Indústria, etc., a l'hora d'exigir, no?, a les companyies que donguin el servei que es mereix la ciutadania, uns serveis que són bàsics, uns serveis que són essencials. Nosaltres podem facilitar l'accés, doncs, a aquells punts on, si hi ha una avaria, es puguin resoldre, però evidentment la responsabilitat és d'aquestes companyies i nosaltres el que hem de fer és incidir a que es presti el servei que doncs, la ciutadania mereix. Més enllà d'aquestes qüestions de subministrament, com pot ajudar, ja no pensant tant en el passat sinó en el futur, la Diputació a petits municipis davant de situacions d'emergència que cada cop a més sembla que es produeixen de forma més sovintejada, no? Sí, tenim sí. El Filomena ara, però fa un any teníem el Glòria, hem tingut grans incendis a la Ribera d'Ebre. Hi ha altres mecanismes que vulgui implantar la Diputació potser per prevenir en el futur aquestes ajudes ja prèvies als municipis? Sí, nosaltres tenim unes partides importants, no?, de subvencions pel que fa, doncs, a fenòmens meteorològics extraordinaris, que els anem anant dotant cada any, doncs, amb més quantitat, perquè estem veient efectivament el que tu bé dius, no?, que això és cada vegada més recurrent, però fins i tot ens estem plantejant anar més enllà del que seria la política de subvenció i fer més política de serveis, no?, oferir una cartera de serveis als municipis i, per tant, doncs, als veïns i veïnes dels nostres municipis, com hem pogut fer durant la pandèmia. Durant la pandèmia vam oferir un servei que fins ara no oferíem, que era, doncs, poder fer desinfeccions en carrers a través de la nostra maquinària. Bé, doncs ens hem de plantejar potser també aquests tipus de serveis més integrals de cara, doncs, amb aquestes catàstrofes climàtiques que anem veient. I quin tipus de serveis? Per doncs posar-ne algun exemple. Doncs podrien ser intentar tenir maquinària, no?, al servei dels municipis per poder treure la neu, per poder fer arribar, doncs, la sal i evitar, doncs, les glaçades, que també hi ha un risc de caigut
caigudes, és a dir, el que se'ns està demanant reiteradament des dels municipis. Necessitem aquí un llevaneus, necessitem que puguem arribar a una granja perquè hi tenim doncs, els animals que han de menjar, evidentment, cada dia hi ha dificultats per accedir-hi, doncs, que poguéssim disposar d'aquests serveis. Evidentment, són serveis que necessiten d'una inversió important, però és més lògic que aquesta inversió la pugui fer la Diputació que no pas cada un dels ajuntaments que, evidentment, no ho poden assumir. Ja que parlem d'inversions i de qüestions econòmiques, la Diputació ha aprovat ja els pressupostos del 2021, ho va fer abans de festes, per cert, aprovats per unanimitat. Amb quines prioritats, amb quins objectius bàsics? I no sé si precisament afrontar temes d'emergència, com el que dèiem, forma part de les noves prioritats que pot tenir la Diputació. Bàsicament, hem reforçat molt el que és el nostre principal instrument de cooperació municipal, que és el PAM, per tant, el dotem amb molts recursos i això suposa que els ajuntaments puguin decidir quin tipus d'inversió fan en el seu municipi, quin tipus de despesa corrent fan en el seu municipi en funció de les necessitats que tenen, no? Perquè ells són els que principalment coneixen les necessitats dels seus veïns i veïnes. Per tant, aquest era una prioritat, disposar d'un PAM potent, és el més potent de la història de la Diputació fins ara, però com bé deies també molt inspirats en tot el que fa referència a la transició energètica, al canvi climàtic, als efectes d'aquest canvi climàtic, de quina manera podem donar recolzament i efectivament també molt orientats amb el que són els objectius de desenvolupament sostenible que van més enllà de qüestions purament mediambientals. També tota la qüestió relativa a la connectivitat, tant viària com també a través de telemàtica, no? per fibra òptica. Això és una aposta que fem conjunta també amb la Generalitat, que ho vam poder anunciar juntament doncs, amb el conseller del RAM en aquest sentit. Creiem que és imprescindible i ara s'ha fet encara molt més evident. No? En l'època de la pandèmia, estar ben connectats a través de la fibra òptica és imprescindible, tant per poder connectar la ciutadania amb les administracions, amb els ajuts que hi ha, amb la informació que hi ha, com per poder treballar, com per poder estudiar, com per totes les empreses que es puguin implantar, com per poder viure en un municipi i treballar amb un altre i evitar aquell altre objectiu que tenim, que és lluitar contra el despoblament, que també és una de les principals afectacions. Li anava a preguntar, presidenta, precisament pel tema de la fibra òptica, perquè, com diu vostè, la pandèmia segurament ha posat encara més evident la necessitat. L'objectiu és arribar a estendre tota la xarxa de fibra òptica a tota la demarcació de Tarragona, a tots els punts, amb qualitat. Quan? Amb quin calendari treballem? Màxim el 2022, a finals del 2022. Nosaltres... És a dir, en aquest mandat... Correcte, sí, sí, és perquè veritat. Perquè el mandat s'acabarà el 23. S'acaba el 23. A meitat del 23. Portem un any i mig només de mandat, tot i que hi ha hagut tantes no, circumstàncies d'emergència que ha estat molt, molt concentrat, però portem només un any i mig. I hi ha inversió garantida per poder aconseguir aquests objectius? Hi ha inversió garantida, efectivament, i a més, nosaltres des de la Diputació el que facilitem és que puguin passar els conductes no, per al qual ha de passar la fibra òptica per les nostres carreteres, per les carreteres de la Diputació de Tarragona i facilitar l'accés fins a, diguéssim, el que seria l'entrada als municipis. A partir de llavors, no, des de l'entrada dels municipis, els habitatges o les empreses o els serveis que siguin necessaris, ja és una competència municipal a la qual nosaltres també com a Diputació també podem col·laborar i contribuir a ajudar que es desplegui a través del mateix PAM, per exemple, aquesta eina de cooperació, a través d'ajuts, subvencions, etc. Però crec que és una fita molt important de la qual ens en sentim molt orgullosos, que forma part dels nostres objectius del nostre pla de mandat, també doncs, aprovat ara a l'estiu, I per tant creiem que és una de les fites que si les assolim, com creiem que les assolirem durant aquest mandat, ens podem donar doncs, per molt satisfets per la feina que es fa des de la Diputació. Esdevé realment un motor important econòmic per la demarcació, la Diputació en aquest sentit. Doncs ja que parla de motor econòmic, la pandèmia és evident que des de fa 10 mesos ens ha canviat les nostres vides i té efectes en tots els sectors econòmics, però especialment en alguns, molt afectats, molt impactats negativament pels efectes de la crisi sanitària, per exemple, tot el món del turisme. Tenint en compte les competències que té la Diputació de Tarragona a través del Patronat de Turisme de la Diputació, quina previsió fan de cara al 2021? Ja no li demano d'arribades de turistes, sinó de la pròpia feina del patronat.
Què és el que vol incidir el patronat en aquests propers mesos, tenint en compte la situació de la que venim del 2020 i també les incerteses que encara tenim sobre el 2021? Hi haurà més promoció en determinats mercats? És a dir, quina és l'estratègia del patronat de turisme de la Diputació? A veure, ara ens hem centrat molt en el que seria el mercat més proper, no?, del propi català i també doncs, de l'Estat, perquè és evident que les dificultats perquè arribi turisme de fora s'han fet paleses. No? Evidentment, hem fet campanyes, crec que molt potents, per conscienciar la mateixa població d'aquí a la vora que visiti tota la riquesa que tenim turística dels nostres municipis, tant de la Costa Daurada com de Terres de l'Ebre, i crec que això ha funcionat molt durant l'estiu, no? La gent ens hem mogut molt pel nostre entorn, hem descobert realment tota la riquesa que tenim de patrimoni arquitectònic, de patrimoni cultural, de patrimoni fins i tot immaterial, de la gastronomia, etc. Hem de continuar en aquesta línia, en aquest sentit, i esperem que a l'estiu, no?, les coses comencin a canviar, comencin a millorar. Creiem que amb el tema de la vacuna... I es continuaran concentrant en el mercat català, doncs? Esperem poder començar-ho a ampliar ja de cara a l'estranger. És evident, no? A veure si de cara a l'estiu les coses canvien. Per Setmana Santa entenc que serà encara molt precipitat, però l'esperança està posada de cara a l'estiu. Això és molt important, que en parlem tant amb turisme de la Generalitat com els mateixos patronats turístics dels ajuntaments i amb el sector. El sector, evidentment, hem d'anar de la mà, els hem d'escoltar, ens han de fer arribar les seves propostes i nosaltres també hem de vehicular-les amb altres administracions que també hi puguin tenir competència, que en aquest cas doncs, també és la Generalitat, però fins i tot amb l'Estat, promoure fins i tot aquests corredors que dèiem també de seguretat, no?, en què doncs, l'aeroport de Reus podria ser un d'aquests aeroports de corredors segurs per al turisme que ens pugui venir de l'estranger, i donar molt de suport amb línies d'ajuts, amb campanyes de promoció i a la que es pugui doncs, poder anar, com havíem anat amb anterioritat, amb fires, en fer promoció de les nostres marques, dos marques molt potents, i a més doncs, comptant amb el sector que és resilient, que s'ha sortit de moltes crisis amb anterioritat, que d'aquesta també evidentment se'n sortirà, però sent conscients i sent empàtics que la situació ara mateix doncs és greu. Ja que parlem de turisme, aprova vostè les successives pròrrogues que hi ha hagut en l'operació de compra de terrenys d'això que coneixem com a Barcelona World per part del govern? Nosaltres recolzem totes les mesures que ara mateix des de la Generalitat s'estan duent a terme en relació amb aquest projecte. El projecte des d'un inici fins ara ha variat molt, crec que sincerament doncs, a millor, i per tant en aquest sentit recolzem tot el que s'està esdevenint amb aquest projecte, que esperem que arribi bon port, que finalment es pugui dur a terme, perquè creiem també que serà important per al desenvolupament econòmic i turístic de la nostra zona, per tant, si ho recolzem. I el projecte tal com es planteja ara, li agrada? Tal qual es planteja ara, en aquest sentit, sí. Parlem de més qüestions. Parlem de Tarragona Ciutat, amb la conversa en aquesta entrevista amb la presidenta de la Diputació de Tarragona, amb qüestions que són competència de la institució que vostè lidera. Parlem de la Sabinosa, tenim notícies recents de finals de l'any passat, arran també de la suspensió del Pla d'Ordenació Urbana Municipal del POM de Tarragona. L'Ajuntament ha demanat la retirada oficial, la retirada de les tanques de la Sabinosa. No sé si ho ha fet de manera oficial i no sé si la Diputació està predisposada a fer-ho. Vam rebre la carta per part de l'alcalde Ricomà. Ja havíem tingut ocasió de parlar-ne també, perquè evidentment ens reunim de manera sovintejada amb l'alcalde i jo mateixa i n'havíem parlat d'aquesta possibilitat. Jo crec que aquesta possibilitat l'hem de contemplar, l'hem d'estudiar en el marc del que s'hi vulgui fer en el seu conjunt, és a dir, no de manera aïllada. Hem de treballar també colze a colze en aquest sentit amb l'Ajuntament, que és l'administració de la ciutat on està ubicada aquesta propietat de titularitat de la Diputació de Tarragona, i també conjuntament amb la Generalitat de Catalunya, perquè al final la Comissió d'Urbanisme de Tarragona és qui aprovarà definitivament la sol·licitud que en el seu moment va fer de modificació del planejament la Diputació, no? Per augmentar-ne la possibilitat d'usos, no? Que és en el fons el que
el que es pretén, de dir, mirem a veure si hi ha més usos possibles a part dels equipaments públics, la qual cosa no vol descartar que allí pugui haver també equipaments públics. Per tant, ho hem de treballar. De fet, es va crear arran d'una moció que es va aprovar per unanimitat en la Diputació. Es va crear una comissió per fer un seguiment de tots els grups que hi ha en la Diputació de Tarragona de què és el que es pot fer amb aquesta finca, i ara mateix doncs, estem en aquesta fase de treball més intern, no? De recabar informes, ja sigui doncs, de la nostra pròpia administració, ja sigui jurídics, ja sigui més tècnics, sobre com ara enfoquem doncs, el que s'ha de fer a la Savinosa. Però el que tenim clar i compartim, i això sí que ho dic amb total convenciment, l'Ajuntament, la Generalitat i la mateixa Diputació de Tarragona, és que allí hi hem de fer alguna cosa ja, no podem esperar més anys més, i com apuntaves abans amb no sé quina altra qüestió, sí, amb la fibra òptica, que sigui en aquest mandat, que es vegi un pas en relació amb la Savinosa i amb la ciutadania de Tarragona, que té la necessitat i el dret de gaudir d'aquest espai privilegiat, natural, i que, evidentment, no només pels tarragonins i tarragonines, fins i tot per tot l'entorn i pel país. Però entenc de les seves paraules, doncs, que la retirada de la tanca no es farà de manera immediata i que no es farà fins que no estigui clar què s'hi fa en el conjunt de la superfície del terreny. El que hem de fer és estudiar-ho conjuntament. No sé de quins terminis podem parlar, no sé si immediat, menys immediat, més curt termini o no. El que hem de fer és de dir, seiem-nos, de quina manera, com ho enfoquem a partir d'ara, perquè hi ha hagut no, aquesta anul·lació del planejament general de la ciutat de Tarragona, i gestionem també el mentrestant, és a dir, sabem... No, per que... això li pregunto, i aleshores el mentrestant, gestionem de les seves paraules entenc que potser de moment no retiren la tanca. Com més aviat arribem, no, a un consens, a un acord de què és el que hem de fer a la Savinosa, més possibilitats tindrem d'executar el mentrestant. Per tant, com que hi ha aquesta comissió que es va reunint cada dos mesos, com que les reunions amb l'Ajuntament de Tarragona també són fluides i sovintejades, jo crec que ho podem accelerar el més aviat possible. Serà fàcil l'acord perquè, ja et dic, l'objectiu compartit és que hem de fer alguna actuació a la Savinosa el més aviat possible. I el punt de partida de vostè com a presidenta de la Diputació, quan diu hem de fer alguna cosa, què seria? És a dir, què creu que seria l'ideal d'omplir de contingut l'espai de la Savinosa? Això hem d'estudiar els requisits que també ens van fer avinents des de l'Ajuntament de Tarragona. Vam rebre una sèrie d'informes que el regidor d'Urbanisme de l'Ajuntament doncs, ja va explicar en el seu moment. Hem de valorar aquests requisits, si els podem incorporar, de quina manera, en quines circumstàncies, i a partir d'aquí doncs, se'ns posem d'acord entre el que es faci l'execució de tot plegat i vegi la llum, doncs gestionem també el mentrestant. Jo crec que podria ser aquest 2021, per què no? Què creu que s'ha de fer amb les edificacions? Les edificacions dificulten una mica, certament, la possibilitat de construir-hi segons quines altres edificacions o quins altres serveis, però ara mateix són uns béns que estan catalogats, que estan protegits. Entenc que també doncs, tenen una història que també s'ha de preservar, i hem d'estudiar també conjuntament de quina manera podem equilibrar, no, les dues qüestions, mantenir doncs, aquesta catalogació, o si l'hem de mantenir en tota la seva extensió o només en una part, per facilitar també que se pugui dinamitzar tota aquella zona. Però insisteixo, com que hi ha una comissió de seguiment que ara s'està treballant molt internament, també entenc que cal una certa discreció en relació amb els treballs que s'estan fent, i quan això ja estigui més travat, evidentment que ho podrem comunicar. Acabo ja de seguida amb el tema de la Savinosa, però tot i que vostè només porta un any i mig al capdavant de la Diputació, se sent una mica frustrada amb aquest tema perquè encara no l'ha pogut desllorigar en aquest temps? No, en absolut. La frustració no ha d'estar dins dels pensaments de cap equip, no? Política en cap institució. Al contrari, hem de treballar conjuntament. Jo, sincerament, estic esperançada perquè veig que els objectius que compartim les tres administracions van encarrilats, van ben encarrilats, i això crec que és la base perquè al final això vegi la llum i es pugui desenvolupar
desllorigar. Sí que és cert que hi ha hagut algun element com aquesta anul·lació del pla general que et fa distorsionar una mica el projecte, però vaja, no, en cap cas frustració. Parlem d'una altra qüestió que és central també, competència de la Diputació a la ciutat de Tarragona, que a més és l'equipament cultural i d'espectacles més gran del sud del país, que és la Tàrraco Arena Plaça, la TAP. La Diputació té suspesa la concessió a l'empresa privada per qüestions òbvies arran de la pandèmia del coronavirus. Veu possible aquest any tornar a reobrir l'activitat a la TAP i per tant la concessió a l'empresa privada? A veure, jo espero, com et deia abans quan parlàvem de les qüestions del turisme, no? Que de cara a l'estiu vegem una mica la llum al final del túnel i que es vegi una mica l'impacte del procés de vacunació que ja s'està duent a terme a tot el país. Però en qualsevol cas haurem d'anar gestionant la situació segons les circumstàncies sanitàries. Ara mateix el tenim suspès, primer per una banda doncs perquè el concessionari evidentment no l'utilitza i per tant que no hi hagi tampoc uns efectes excessivament negatius amb ells, però després també perquè podem disposar de l'espai per altres serveis. Com no? La campanya de la vacunació de la grip, per exemple. Vam fer la campanya de la vacunació de la grip, estem també sempre al servei del Departament de Salut per si fos convenient per allotjar doncs, persones o el que fos necessari, o també fins i tot per oferir-lo com a lloc de votació electoral per realitzar oposicions, és a dir, al final és un equipament, com deies, ampli, gran, diàfan, que ens pot ajudar a altres serveis mentre no faci els serveis que té en el seu origen. La concessió, quan es torni a aixecar, per dir-ho d'alguna manera, seran les mateixes condicions que abans de la pandèmia o poden variar? No, en principi amb les mateixes condicions. Què passaria si, per exemple, l'empresa no vol o no pot assumir de nou aquesta activitat? Ens haurem d'anar mirant la situació quan toqui, vull dir, ara avançar-nos tampoc amb aconteixements que no sabem com aniran, tampoc no seria massa rigorós en aquest sentit, per tant anem veient com va evolucionant, que jo confio, com et deia, que passat l'estiu les coses comencin a millorar. Esmentava la campanya de la vacunació de la grip, que ja s'ha fet, tenen resposta si faran, per exemple, la campanya de la vacunació del coronavirus? Si ens ho demanen, nosaltres... No els hi han demanat encara formalment. De moment no, si ens ho demanen estem, evidentment, a disposició. Entenc que això facilitaria que no hi hagi aglomeracions en els CAPs, no? Per tant, estem oberts, si és possible, doncs ho podem fer, cap problema. Un altre equipament cultural de la Diputació a la ciutat de Tarragona, més petit però també molt, molt emblemàtic, és el de l'Auditori, el del carrer Pere Martell, plaça Imperial Tarragona, que encara molta gent coneix com l'Auditori de l'antiga Caixa Tarragona. Sí. Un equipament ara sense activitat? Bueno, amb canvi d'activitat. O què s'està fent? Perquè jo li anava a preguntar que, per exemple, el cicle de cinema en versió original que es feia habitualment no es fa. I li anava a preguntar per què. Sí, no es fa allí, que es farà amb un altre equipament, en aquest cas de l'Ajuntament, per tant la Ciutadania de Tarragona té la possibilitat de gaudir-ne. Però no es fa en un auditori de la Diputació per alguna raó en concret? No es fa en l'auditori de la Diputació perquè necessitem espais també per el que és el Conservatori de Música, en el qual el grau professional necessiten d'espais i ho poden fer a l'auditori. I també el que seria l'aula de percussió, que necessiten també uns espais determinats, poden assajar allí en el que seria l'auditori. Per tant, per necessitats dels mateixos serveis que presta la Diputació, hem hagut de fer ús de l'auditori per aquests serveis. És a dir, l'auditori durant uns quants mesos estarà per ús intern de qüestions pròpies de la Diputació. Bueno, per ús de la ciutadania de Tarragona, també, perquè hi ha molts usuaris i usuàries que van al conservatori, que van a l'escola de música i que, escolta'm, estem apostant per la cultura, en aquest cas, pels futurs músics de la ciutat i que no es vegin afectats per la pandèmia, no? I que no hi hagi una generació perduda, no? Que també hi ha aquesta preocupació, aquest risc de dir, bé, si ara tanta virtualitat farà doncs, no? que la gent que s'està formant en els nostres centres educatius perdin una mica doncs, mesos, no? En aquest sentit. Ja que parla d'això, està satisfeta del funcionament en el marc de la pandèmia, en el context de la pandèmia, de funcionament d'equipaments educatius com el Conservatori de Música, l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació també, o l'Escola de Sant Rafel? Sí. Estan funcionant prou bé? Estan funcionant
Excel·lentment. Vam reprendre el curs el dia 11, hem fet les proves PCR al personal per evitar doncs, que no hi hagi ningú que estigués contagiat que pogués també transmetre-ho a l'alumnat. Dilluns i dimarts, vull dir, ja es van fer aquestes proves PCR, vull dir, vaja, un cas me sembla només en els tres col·legis que tenim, tant a Reus com a Tarragona com a Tortosa. Els centres d'educació especial sabeu que són serveis essencials, per tant hem de garantir al màxim aquesta presencialitat, fins i tot hi ha la possibilitat de que si hi hagués algun cas es pogués fer confinament dins de l'aula, amb totes les precaucions i amb tota la seguretat perquè no afecti això a les famílies, i l'Escola d'Art i Disseny aquesta setmana entrant també començaran a fer les proves PCR. Per tant, ho tenim doncs, dins de la gravetat, tot ben controlat i amb molta seguretat, tant pel personal que hi treballa com per a les persones que hi acudeixen. Molt bé. Vaig acabant, senyora Llauradó, parlant d'infraestructures, de comunicacions. Ara fa un any, per cert, també entrava en funcionament la variant del corredor del Mediterrani entre Tarragona i Vandellós. Això va tornar a obrir un altre cop el debat sobre les infraestructures ferroviàries. D'aquí se'n deriva també el projecte de Trencamp per comunicar diferents municipis del Camp de Tarragona. Dilluns, en aquest programa, l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, deia que no li acabava d'agradar gaire les primeres propostes que havia presentat el Departament de Territori sobre el Trencamp, sobre el futur servei i trajectes del Trencamp, i, per exemple, deia que ell considerava que Tarragona i Reus, com a les dues grans ciutats del Camp de Tarragona, necessitaven una connexió molt més directa i a través de nuclis poblats pel que podríem anomenar l'eix de la T11. Com ho veu vostè? Què n'opina del projecte del Trencamp i d'aquesta connexió entre Tarragona i Reus? A veure, el que és evident és que aquí al sud, a la segona àrea metropolitana, no? Que és allò que dèiem, no existeix jurídicament, però realment, de fet, aquesta àrea metropolitana existeix, hi ha d'haver el que jo dic un corredor de mobilitat, que a més sigui sostenible, no? Entre, evidentment, les dues ciutats més poblades, que en aquest cas són Tarragona i Reus. Per tant, hi ha d'haver aquest corredor de mobilitat. La solució tècnica, al final, que sigui la que més convingui, que sigui la que sigui més sostenible, que connecti a major població. Hi ha la proposta aquesta del tren tram. És evident que els municipis hi han de poder dir la seva, hi han de poder fer les seves aportacions i que sigui la solució tècnica que al final vegem tots millor. Però és evident que el que diu l'alcalde Ricomà té tot el sentit, és a dir, allà on hi ha més mobilitat és entre les dues ciutats més poblades, i per tant el que hem de garantir bàsicament és que aquesta mobilitat sigui ràpida, sigui segura, sigui sostenible, perquè això també implica doncs, que tot el desenvolupament econòmic d'aquestes zones doncs, sigui l'adient i sigui el que necessita també aquesta zona, Catalunya Sud. Però veja, el tren tram és una opció bona, entenc, que pretén aquesta connexió, i per tant és bo que les aportacions dels municipis puguin ser recollides i es pugui fins i tot millorar, la qual cosa no vol dir que hàgim d'optar per altres opcions, sinó que hi hagi aquest corredor de mobilitat, és a dir, hem d'estar connectats, hem d'estar doncs, amb una mobilitat que sigui segura, que sigui sostenible, i és evident que ens calen les inversions que fa tant temps que reclamem, no? I que en aquest territori ens mereixem. Doncs ja que parla d'inversions i de mereixer el territori aquestes inversions, acabo l'entrevista recordant-li unes declaracions que feia fa un any en aquest programa i que després també va fer davant dels periodistes fent balanç dels seus primers mesos al capdavant de la Diputació. Parlava de fer un front comú en matèria d'infraestructures, fer lobby és avui imprescindible, deia vostè, ens hem de plantar la Diputació de fer política i no limitar-se a un centre administratiu i de serveis als municipis. Ja sé que les coses han canviat molt segurament a causa de la pandèmia, però vostè manté aquestes declaracions? Vostè té ganes de liderar el territori, de fer lobby, de que la Diputació pugui aglutinar aquest lobby, per exemple, a l'hora de reclamar infraestructures ferroviàries com les que comentàvem ara mateix? Sí, jo insisteixo molt que la Diputació de Tarragona té moltes funcions, té moltes competències, una de les quals era aquesta de prestar serveis i ajuts econòmics als municipis, però també n'hi ha una que ens ve a través de la llei reguladora de bases de règim local, que és cooperar en el desenvolupament econòmic i social i en la planificació d'aquest territori.
Per tant, com que és competència d'aquesta Diputació cooperar en aquest desenvolupament i en aquesta planificació del territori, la Diputació es posa al servei dels municipis i, de fet, anem tenint trobades amb els municipis en aquest sentit, en la qual es comença a percebre, no?, per part dels ajuntaments, dels municipis, que la Diputació de Tarragona pot ser una bona eina per tal d'exercir aquest lideratge i fer aquest lobby que tots coincidim. I vostè vol liderar el lobby? En la pràctica el vol liderar? Aquesta frase és molt... Com a presidenta de la Diputació... És molt radical. La Diputació de Tarragona sempre s'ha ofert i s'ofereix i es continuarà oferint per intentar aglutinar tots els interessos dels municipis que conformen la província de Tarragona. Vostè faria eleccions el 14 de febrer? Jo me miraria molt amb cura les circumstàncies i les condicions sanitàries que hi hagi previstes per aquesta data, perquè evidentment el que primer hem de preservar és la salut de la ciutadania i alhora garantir que molta gent pugui acudir amb seguretat a les votacions i que no se li vegi limitat aquest dret. I avui el NAS què li diu? Avui, de moment, encara no em diu res. De cara al divendres veurem el que diu, però evidentment jo crec que el que s'ha de preservar és això. Noemí Llaurador, presidenta de la Diputació de Tarragona, gràcies per compartir aquesta mitja hora amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona. Gràcies i que vagi molt bé aquest 2021. Moltes gràcies igualment. Bon gràcies dia. A la presidenta de la Diputació de Tarragona, avui la convidada del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.